perquè ell va conduir l'esforç de tots per millorar Barcelona. Per això, segurament, és el moment de dir públicament moltes gràcies a l'alcalde Pasqual Maragall. Sí, com deia l'Ara, tot negoci que no et permeti llevar-te a les 11 del matí ni és negoci ni res. Jo estic absolutament d'acord. Però l'altre és una feina. No tinc un negoci, no, jo tinc un trabajo. Trabajo con salsa fresca, salsa de pollo o